Hola, què tal? Molt bona tarda i benvinguts un dia més a La Furgo. Avui, com veieu, estem envoltats de, bueno, de vestimentes, de cultura popular, i és que estem precisament aquí a Reus, al Pallol, a la mostra, bueno, la mostra encara no ha començat, a l'exposició de vestimenta de cultura popular, i estem amb l'Arnau Fernández i amb la Mireia Moruno, membre i president, que estan organitzant aquesta activitat, aquesta exposició. Explica'ns, Arnau, una mica, de cara al que teniu ara, aquesta exposició de la vestimenta, en què consisteix, fins quan està aquesta exposició? Doncs és una exposició que presenta els diversos convidats que tindrem aquest dissabte a la Mostra de Cultura Popular, una miqueta diferent, doncs amb maniquís, pots veure la roba, complements, i bé, tenim 10 colles que totes elles ballaran aquest dissabte a Reus. Molt bé, i clar, em deies des de... Aquesta exposició acaba aquest dissabte i precisament acaba el dissabte perquè comença la mostra on ja vindran totes les colles, ballaran. Sí, doncs aquest dissabte doncs farem la mostra de tots els elements que tenim aquí i serà a les 5:30 a Reus. I bueno, hem acollit totes les colles on farem la mostra i... Que aquest dissabte què podrem veure, quines colles seran exactament les que participaran i que, això, què és el que podrem veure, què passarà dissabte? Doncs dissabte veurem, com aquell que diu, mig Catalunya a Reus. Tindrem el Ball de Panderos de Salou, el Ball de Cossis de Tarragona, els Cavallets de Tàrrega, els Gegants dels Pallaresos i inclús tenim també la Mulassa de Castelló de la Plana. Molt bé, com neix una iniciativa així? Com se us acut? Què és el que us fa dir vinga, anem a muntar això? Bé, tot ve motivat per la celebració dels 15 anys de l'entitat, que volíem fer alguna cosa molt gros. Vam presentar la somera el juny de l'any passat i han sortit com actuacions, intercanvis que havíem de tornar. Llavors doncs, ja portàvem uns quants anys fent trobada de gegants i ara havíem de fer alguna cosa més perquè, clar, la somera és una bèstia, doncs no podíem fer una trobada de gegants, era complicat. Llavors doncs, vam pensar que, com a colofó final d'aquesta celebració dels 15 anys, poder doncs, celebrar una mostra de cultura popular doncs, amb gegants, danses i bèsties. Clar, perquè ja ara, en aquest cas, és aquí a Reus i ho heu muntat aquí i vindrà tothom aquí, però també sol ser bastant habitual que vosaltres sou els que us moveu i aneu a altres. Sí, sí, tant. Ens passem l'any rondant per Catalunya i hi ha un dia que les colles ens diuen «Home, volem venir a casa vostra». I doncs és aquest dia, que hem triat un 16 de novembre, que pensem que és una data que no hi ha gaire cosa, doncs per poder que les colles vinguin a casa nostra i es puguin lluir també, igual que fem nosaltres quan anem als seus pobles. Molt bé, perquè clar, 15 anys ja, es diu aviat, són molts anys de cultura popular, de celebració. Com es viu això? Ostres, ens viu amb molta emoció. Quan vam començar ara fa gairebé 16 anys, no sabíem com aniria. Tot va començar amb família, amb els primers amics i mira, després de 15 anys estem muntant una mostra a nivell de ciutat i amb caràcter que sigui anual i que vingui molta gent, o sigui, amb moltes ganes i molta emoció. Molt bé, i Mireia, tu en el teu cas com vius això als 15 anys, des de quan formes part, com t'has involucrat aquí, com ho vius tu? Doncs no fa ni un any que formo part d'aquesta colla i bueno, des de que vam començar doncs, fem moltíssimes activitats, això que no veurem qui és, fem moltíssimes sortides i bueno, és emocionant. Al final la colla es forma com una família, fem moltíssima pinya, totes les sortides i tot, és genial. Molt bé, i expliqueu-nos, tornant una mica a l'exposició a aquesta ara, fins divendres, i que dissabte ja serà la mostra, però sobre l'exposició, explica'ns una mica més detalladament això. M'has comentat, però explica'ns més detalladament què és exactament el que podem veure, qui participa o quines mostres tenim aquí. Doncs, com he dit això, doncs tenim el Ball de Panderos de Salou, també tenim exposada la Somera de Falset, el Ball de Cossis de Tarragona, els Gegants dels Pallaresos, la Mulassa de Montblanc, la Cucafera de Reus, la Mulassa de Castelló, els Cavallers de Tàrrega, l'avi Roger també de Falset, que és un gegant manotes, i a part doncs, també la Somera de Reus, com a element de la ciutat, i la geganta Arlet. I com a curiositat també tenim la nostra Mulassa antiga, que només està a l'exposició, ja que doncs, després de molts anys ja no participa als actes, però com a colofó final d'aquest 15 aniversari la volíem tenir a l'exposició entre nosaltres. I a l'hora d'organitzar això, clar, per posar-se en contacte amb tots aquests, aconseguir que us donguin o que us deixin, o com ha sigut aquest procés, com ho ha aconseguit tenir aquí tot això?
Realment sembla un... Per la cara que em poses, entenc que no haurà sigut fàcil. Bueno, ens pensava que seria més complicat, però al final ha sigut prou fàcil. Al final ha sigut cop de telèfon i, escolta'm, que volem fer això els dies abans de la mostra, perquè teníem pactat doncs, les colles que vindrien, i volíem doncs, fer això, així, una exposició, mostrar una mica les colles amb més calma. I tothom ha sigut molt fàcil, inclús la Molassa de Castelló ens va enviar el seu vestit per correu, hem fet mans i mànigues, però teniu tot aquí, pel dia 4 poder inaugurar i fins aquest dia 15 doncs, tenir aquí tota aquesta mostra de cultura popular. Molt bé. Ja per anar acabant una mica, de cara al futur, ara heu muntat això, 15 anys, tot l'any de celebració, ara el colofó final dissabte amb la mostra. Què hem d'esperar de cara al futur? Quins plans teniu? Vinga, va, explica. A veure, plans n'hi ha molts, però ara el que volem fer sobretot és centrar-nos en aquesta mostra de cultura popular i poder-la mantenir cada any amb convidats de qualitat i sobretot vinguts de molts llocs perquè la gent de Reus tingui ganes de que arribi al novembre i vinguin a visitar aquesta mostra i descobrir doncs, grups que no han vist mai potser per la ciutat. Sí, i entenc que la mostra continuarà, que no... Sí, sí. Almenys per l'any vinent ja tenim bastants convidats confirmats i alguns vindran de bastant lluny, així que us animem doncs, a continuar venint a Reus i visitar-ho. Molt bé, i ara ja, per últim, Mireia, et vaig a fer que, bueno, que facis una crida a la gent per a que vinguin dissabte, per a que vinguin aquí avui, demà, a l'exposició. Vinga, va, anima la gent de Reus i dels voltants i de tots els llocs a que vinguin. Doncs sí, aprofiteu els últims dies per venir a l'exposició, és genial. I aquest dissabte inaugurem la primera mostra, així que ho farem per tot el gran. Veniu, disfruteu i ja veureu. Gaudirem nosaltres moltíssim i vosaltres seguríssim que també. Doncs molt bé, moltes gràcies, nois, pel temps i per les vostres paraules. I res, a vosaltres, doncs ja sabeu, dissabte a Reus, la mostra de cultura popular. Esteu tots convidats, ja heu escoltat a la Mireia, així que ja sabeu. Ens veiem en la propera furgó. Adéu!